Blas antic, que dorms? Què passa, Joana? Tu saps la diferència entre la dreta i l'esquerra? Clar, la dreta és aquesta i l'esquerra és aquesta. Ah, vol dir que ara jo estic a la dreta, Exacte. Ah, però tu no mos dius sempre que nosaltres som d'esquerres? Sí, Joana, però se pot estar a la dreta i ser d'esquerres. Ho entens? No. Estar a la dreta és bo? No, és millor estar a l'esquerra. Ah, idò, jo no hi vull estar més a la dreta. Me canvies el llit? Vinga, va. Bona nit. Bona nit. Blas antic, si tu ara ets a la dreta, vol dir que ets del PP? No, Joana, no som del PP. Ai, tranquil, Blas antic. Estar a la dreta te posa de molt mal humor.